Així és com he acabat, amb aquest salacot de paraules després de passar-me durant tot el dia d'ahir, des de prop de les 9 del matí fins prop de les 12 de la nit, jugant, eh, responent al repte per eliminació. Dels 121 participants inscrits, m'heu superat, heu superat el repte, 30 persones. Bé, concretament 29. El 29è, en David Xargalló, hola David, hem, hem empatat i com que a les bases no deia res, li dono el repte per superat. Trobareu aquí el nom d'aquests 29 herois i també el dels de eliminats que han trigat més a caure, entre els quals alguns han passat dels 400 punts. Vol dir que hem arribat a acabar partides també en aquest repte. Moltes gràcies per la vostra energia, com sempre eh, uh, i constatar que sou molt bons, eh? Cada cop en sabeu més. M'ho rumiaré tres vegades abans de convocar el proper repte, però ben segur que ens hi tornarem a trobar aquí a la pàgina de Barbàlia Jocs.